És l'última moda per a posar-se en forma. La dansa en barra no deixa de guanyar adeptes a la Comunitat Valenciana. Una combinació de ball i gimnàstica que millora el cos i també l'autoestima. Ara vol convertir-se en modalitat olímpica. Famoses com elles han fet que la dansa en barra arrasi als Estats Units. Ara als gimnasos del nostre territori ha arribat per a quedar-se. Adriana fa anys que ensenya esta mescla de ball i gimnàstica. Nos separamos de la barra. Treballes força, treballes coordinació, flexibilitat. Als seus peus, els alumnes aprenen cada un dels seus moviments. Muslo superpegado. A més de bona forma física, busquen descarregar adrenalina. Te requiere toda tu atención, entonces también te ayuda a desconectar. Flexions en l'aire o abdominals a 4 metres d'altura sense suport. Un esport en què més que capacitat física fa falta tècnica i que ara aspira a ser modalitat olímpica. Saber com ficar les cames, els braços. Això sí, les primeres preses de contacte no són fàcils, Lleno de moratones. però els resultats valen la pena. I m'aporta molta seguretat, te canvia el cos. Ja ho saben, no li peguem més voltes, només una barra i sobretot Ganas. Ganes. és l'únic que fa falta perquè comenci el ball.